L'Oleta de les Ferrares és un important jaciment arqueològic situat al terme municipal de Forcall, a la comarca dels Ports de Morella. Està situat en una formació geològica d'unes 7,8 hectàrees de superfície i prop de 900 metres d'altitud. Es localitza a prop de la cruïlla de Rius, on se situa l'actual població de Forcall, que és també un encreuament de vies de comunicació des de l'antiguitat. Està ocupat des de l'edat del bronze, en el segon mil·lenni abans de Crist, al llarg de diferents períodes com el ferro antic, l'època ibèrica i fonamentalment el període romà, encara que hem trobat indicis de la seva ocupació fins a l'època andalusina, possiblement el segle XI de l'era. Resulta de major interès és el període romà perquè és aleshores quan se li concedís l'estatut municipal i acaba sent l'única ciutat romana existent a la província de Castelló, estatut que mantindrà al llarg de més de 3 segles. Bé, a l'hora d'excavar la ciutat ens hem centrat en els espais domèstics, en les cases, perquè són les que proporcionen una major informació sobre la població, com vivia, i també de caràcter cronològic, com podem datar l'ocupació real de la ciutat. Només tenim una casa completament excavada, que té una planta de forma rectangular i d'uns 120 metres de superfície. S'ha pogut excavar completament i és una casa senzilla, compacta, no té pati intern, consta d'un corredor que dona accés a una gran sala de representació, el menjador, sala d'estar, diguem, a la cuina i a 2 habitacions. En la segona fase d'excavació s'ha centrat en la zona on suposem que es troba l'àrea monumental, o sigui, el complex arquitectònic del Fòrum de la ciutat, que era una gran plaça pública al voltant de la qual se situaven els edificis de govern de la ciutat, el temple principal, etc. La base de l'economia era fonamentalment agrícola i ramadera, no molt diferent a la tradicional de la comarca. Hem trobat restes de fauna domèstica com el porc, el bou i fins i tot fauna silvestre que indica que l'activitat de la cacera estava a l'ordre del dia. D'una altra banda, les restes que donen molta informació de caràcter econòmic són les restes monetàries. La moneda, que s'encunya sobretot en època republicana i, per suposat, en època imperial, viatja molt. I així hem trobat monedes no únicament d'Itàlia, de l'època republicana, sinó també fonamentalment de la Vall de l'Ebre i de l'àrea nord-est de la península, de la zona catalana, el que indica que la ciutat de l'Éssera tenia unes relacions de caràcter comercial i econòmic molt importants amb aquestes 2 regions. La ciutat romana de l'Éssera és un recurs patrimonial i cultural únic en la comarca dels Ports i més enllà de la comarca, en tota la província. És l'única ciutat romana de la província de Castelló.